¿Cuándo se come esto, la cuchilla? No, yo creo que si quieres subir allá arriba, subirá. Se lo doy, se lo doy. De moment, gènere, mira, n'hi ha. No sé quan trigarà això. De moment va venir gènere. Ara, si demà la vaga es fa més forta, això depèn. Home, es pot un parell de dies més. O... Fins que hi hagi assistències, podem aguantar. Quan ja no hi hagin assistències, llavors ja es quan vindran els problemes. Perquè, esclar, si els camions no deixen arribar, vull dir que, esclar, tampoc no, els barcos tampoc no surten perquè no hi ha transport. Home, de moment no m'afecta perquè tot el que tinc és congelat i tinc bastant gènere, però si no ve, m'afectarà igual que els altres. Home, hi ha un ambient una mica així, tots estem una mica a veure com anirà la cosa, però fins que no sapiguem ben bé la reunió d'avui com vagi, no podem dir res.